volia saber de quin gust feia la lluna, així que va decidir pujar fins a la muntanya més alta que havia trobat per intentar agafar la lluna. La tortuga va intentar estirar el cap ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt, però la pobra tortuga no arribava a agafar la lluna. De cop, per allà passava un elefant que li va dir: "Tortuga, tortuga, què estàs fent aquí?" I la tortuga li va dir: "Estic intentant agafar un trosset de lluna." Així que l'elefant va pujar sobre la tortuga, va estirar la trompa ben amunt, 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 però tampoc hi arribava. Al cap d'una estona va passar una girafa, que en veure l'elefant sobre la tortuga li va demanar: "Tortuga i elefant, què esteu fent tots dos aquí?" I li van dir: "Estem intentant agafar un tros de lluna, que ens vols ajudar?" I la girafa ràpidament va pujar amunt, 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 amunt per la tortuga i per l'elefant, va estirar aquest coll tan llarg que tenia per intentar agafar un trosset de lluna, però encara no hi arribaven. La lluna estava molt amunt. Després van decidir demanar-li ajuda al senyor Lleó. El Lleó va anar ràpidament corrents cap allà on estaven i li van dir: "Lleó, Lleó, què ens vols ajudar a agafar un trosset de lluna?" I el Lleó els va dir: "I tant que sí!" El Lleó va pujar per sobre la tortuga, per sobre l'elefant i per sobre la girafa. Es va estirar ben amunt, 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 però encara no hi arribaven. Així que van decidir demanar-li ajuda a l'animal més salterí i que li agrada enfilar-se més als arbres, amb el mono. El mono, quan ho va sentir, va anar corrents, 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 va pujar sobre la tortuga, sobre l'elefant, sobre la girafa i sobre el lleó. Els hi quedava molt poquet, molt poquet, molt poquet, per intentar agafar la lluna. Així que el mono va estirar les mans ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt, però encara no hi arribaven. Finalment, prop d'allà passava l'animal més petit, el ratolí. La tortuga li va demanar ajuda a veure si amb el poquet que els hi faltava el ratolí hi arribava. I el ratolí els va dir: "Sí, i tant que us vull ajudar." El ratolí va saltar sobre la tortuga, l'elefant, la girafa, el lleó i el mico. Es va enfilar fins a dalt, a dalt, a dalt, a dalt, a dalt, a dalt, a dalt de tot. Es va estirar ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt. I crac! El ratolí va aconseguir agafar un trosset de lluna. Va arrencar el trosset de lluna, el va agafar ben fort, va marxar corrents cap avall, cap avall, cap avall, cap avall, cap avall, per poder donar un trosset de lluna a cada animal. Els animals que estaven amunt van començar a baixar. Primer va baixar el mono, després va baixar el lleó, la girafa, i l'elefant. El ratolí, que tenia el trosset de lluna, n'hi va donar un trosset al lleó, un trosset al mono, un trosset a la tortuga, un trosset a la girafa i un trosset a l'elefant. Tots van tastar aquesta lluna tan bona, ja que la lluna tenia el gust del que més els hi agradava. Un cop se la van menjar, tots els animals de la selva van decidir anar-se'n a dormir, perquè estaven molt cansats després d'haver fet la torre per arribar a la lluna. Així que, conte contat, aquest conte s'ha acabat.